Aquest cap de setmana se'ns agafa el relleu a Gràcia i es converteix en la cita imprescindible amb la seva tradicional festa major. L'exjugador d'handbol Enric Massip serà el pregoner d'unes festes on enguany s'hi suma el carrer de Rossend d'Arús. Durant tota una setmana, aquells que s'hi acostin gaudiran dels 16 carrers guarnits, de centenars d'activitats obertes a tothom i d'una de les celebracions amb més participació veïnal. Les rialles estan assegurades al Festival d'Estiu d'Humor de Barcelona, que durant 15 dies aplega els millors còmics de l'escena actual. Y enciende unas velitas de incienso. Ignatius Farray, Reugenio, Planeta Impro o Carlitos són alguns dels noms que passaran per l'escenari del Teatre Neu. Tú, la chica que está aquí en la esquina, en la primera fila, dime, la historia que empezó en un... El festival, amb 15 espectacles diferents i obert a totes les disciplines relacionades amb l'humor, es consolida edició rere edició. La Fundació Joan Miró acull per primera vegada a Barcelona l'obra de Ronnie Horne en una exposició de títol enigmàtic, Dormir a tot com si l'univers fos un error. La mostra que l'artista ha concebut sense l'ajuda de cap comissari ha explorat diversos recursos en una proposta que vol ser una experiència global. La peça central de l'exposició són 10 elements cilíndrics que canvien visualment amb la llum i el clima. Durant aquest mes d'agost continuen les sessions de cinema a l'aire lliure en diversos indrets de la ciutat que converteixen la foscor de la nit en la millor sala de cinema. Les gandules del CCCB d'enguany arriben a la seva fi amb una sessió doble que comença amb Charles Chaplin i el seu immigrant. A la plaça Salvador Seguí segueixen amb la seva temàtica gastronòmica, aquest diumenge amb la brasilera Estómago. I el cicle de cinema lliure a la platja acaba aquest diumenge i és el propi públic l'encarregat de triar la pel·lícula en la seva pàgina web. Ja veieu que Barcelona és ben activa aquest estiu. Gaudiu del cap de setmana.